Les Lesson Activity Toolkits són activitats en Flash que trobem dins el programa Smart Notebook. En aquest cas anem a treballar les Multiple Choice, que permeten crear fins a 10 preguntes d'elecció múltiple de 4 respostes cadascuna. Anem a veure una activitat en concret, en la qual trobem la pregunta i les possibles respostes. Els alumnes trien aquesta resposta i, si és correcta, apareix un tic de color verd i ens permet accedir a la següent pregunta. Si la resposta no és correcta, ens ho marca amb una creu i ens dona l'opció de continuar buscant la resposta correcta. I així successivament fins a resoldre totes les preguntes que formin part del qüestionari. Anem a veure com es realitza. Hem d'anar a la galeria del notebook i dins de les Activity Toolkit trobem les activitats i dins de les activitats triarem Multiple Choice. Ens surten 6 opcions que són totes iguals, simplement el que varia és el color. Anem a triar una qualsevol, el blau per exemple, i el que farem ara és redimensionar-ho per tal que se'ns adapti a la mida de la pantalla. Ho reduïm, perfecte. Ara, anem a editar. Per exemple, anem a seleccionar el nombre de preguntes. Ara, per veure com funciona, simplement en farem 2. Ens apareix la pregunta 1 i la pregunta 2. I en la pregunta 1, aquí, hi escriurem la pregunta que volem formular als nostres alumnes. La part més alta la part més alta d'una muntanya s'anomena... A veure, posarem així, ara sí. La primera resposta posarem, per exemple, vall. Hem d'esborrar la primera resposta. A la pregunta B posarem meandre. A la tercera resposta posarem, per exemple, cim. I a la última podem posar pesant. Ara hem de triar quina és la resposta correcta. En aquest cas, la part més alta s'anomena cim, ho hem posat en la casella C, per tant li direm que la C és la resposta correcta. Anem a fer el qüestionari 2. Aquí, igual que abans, escrivim la pregunta. Dues muntanyes, com s'anomenen? I aquí igual, anem a escriure les possibles respostes. Curs baix, cim, serralada i vall. Igual que abans, hem de triar la resposta correcta. En aquest cas serà la D, la vall. Ara ja podem començar a realitzar l'activitat. Li diem a l'OK i anem a comprovar-la. La part més alta d'una muntanya s'anomena cim, d'acord? I si seguim a la següent pregunta, el terreny situat entre dues muntanyes s'anomena una vall, d'acord? Si ara li dono a la tecla Finish em diu quantes n'he encertat i si realment sóc un màster o no.